Qué tal, muy buenas tardes. Eh, volvemos de nuevo sobre la actualidad política de la ciudad eh, y recuperamos el ciclo de entrevistas que les estamos ofreciendo con los candidatos a la alcaldía de Gandía. Tal como les habíamos anunciado, en este viernes eh, vamos a contar, contamos de hecho ya con Mónica Richard, la cabeza de lista, la candidata a la alcaldía por el Partido Social de Gandía. Mónica, muy buenas tardes. Gracias por eh, eh, aceptar esta invitación que le fijé desde el grupo Radio Gandía. Molt bé, gràcies a vosaltres per convidar-nos. Un plaer estar així de nou. Igualment. Mònica, vostè no és una desconeguda en política. Per què torna ara? La veritat és que jo he estat 8 anys, tot ho sabeu, he sigut regidora. Me vaig mantindre 8 anys, 3 anys, perdó, completament al marge. Vaig acabar, vam arribar a un, a un moment en el Partit Socialista o el Congrés on es va presentar Carmel Chacó en, en Rubalcaba al no eixir Carme Chacó, la candidata que per a mi plantejava la renovació de lo que és el Partit Socialista i la que, en la que confiava plenament i, i vaig arribar a inclús a fer, a fer campanya per a ella, arriba el moment que jo me dono de baixa i dic que sí, si hem arribat, el meu punt en política ha acabat, el meu moment ha acabat i me, me'n torne, no? me'n torne a casa, continuo la meva vida quotidiana i normal, treballe i de més. Farà al voltant d'un any i mig, poc més o menys, poso un grup d'amics amb un munt d'inquietuds, vam veure que era el moment que la política que s'està fent actualment, la gent no s'ho veu reflejada, eren molts els ciutadans que ens han, ens han espitjat i mos diuen és que falta algo, no, no mos veiem identificats ja en esta manera de fer política, pareix que quedat no estigui actualitzada. I bé, bueno, pues, reunió tras reunió, cafè tras cafè, broma i en sèrio, fins que això va, li vam donar forma, vam arrencar fa un any i a partir d'ahir s'està pues, veient que són molts els partits emergents que estan així i que no anàvem tan desencaminats no? com, com pensàvem. Mònica, anomenar-se partit social de, de Gandia, i aquesta ja, paraula social ja té un compromís especial, no? Exacte, nosaltres vam triar la paraula social perquè social són les persones, és la, és la societat d'aquest moment i nosaltres la nostra prioritat, i així no ho durem tot, durant tota la campanya, seran les persones. Anem a treballar, va ser, va ser el nostre, un dels nostres eh, pilars fonamentals de campanya, serà, serà l'acció social i per això ens diem Partit Social de Gandia. Ara completarem més les propostes que fa, que fa vostè. Eh, vostè està molt crítica en els grans partits, en els partits eh, que podem anomenar tradicionals, però eh, sorprèn la contundència amb la que s'ha dirigit també al PSOE, al seu antic partit, en aquesta eh, recta final de la legislatura. La veritat és que a mi, eh, més, més fàcil no? criticar el Partit Popular i jo sento una persona amb el cor a, les l'esquerra m'estic criant els valors del socialisme i me dol que el PSOE de fraude. Tal vegada sí puc ser més dura amb els meus excompanyers perquè m'haver agradat que no feren aquest tipus de política si no jo no haveria ni muntat aquesta alternativa. Si ells haguem fet l'oposició que, jo, que jo creia i que molts ciutadans esperaven d'ells... Com, com per exemple? estar més prop de la gent. Jo penso que la gent ho ha trobat molt a faltar, que han estat durant tres anys, ara una altra vegada han arrencat, però han estat tres anys molt allunyats de la societat. I perdre les eleccions no significa allunyar-te, perquè hi havia 13.000 ciutadans que es van apoyar i que necessitaven que estiguin ahir donant la cara i, i treballant per ells. O sent així o podem entendre també que n'hi ha cert ressentiment per alguna no, qüestió? No, ressentiment no en tinc. La veritat és que en les crítiques més fortes cap a mi també les ha rebut de part del Partit Socialista. De fet, en aquest moment, l'única candidata que no ens saluda i ens gira la cara cada vegada que, que em veu és d'enamorant. De a, a mi realment em sap, em sap molt greu perquè deuríem i anem a buscar la conciliació entre, entre tots els partits i deuríem dur-nos tots bé per el bé de la ciutat. La veritat sigui sí, això, però jo ja vull Donar un pas darrere, això ja ha sigut part del meu passat, em sap mal perquè he deixat amics en el camí i és la cosa que, que pitjor puc pot... que ha deixat porte. molts amics? Alguns amics ha deixat de, fer el camí. Però es el... porta ben altres del, del PSOE, no? Sí, sí, no, ja, no, no tot el món està mal, però sí que he deixat a per mi persones que han sigut grans amigues i, i còmplices pues, bueno, que ja no tinc la relació que, que tenia. Tal vegada senten defraudats per la meva iniciativa, però bueno sí que en sap un poc. Eh? Bé, ja ens ha avançat alguna coseta, però quin resum faria de la legislatura que està a punt d'acabar, tant pel que fa a la tasca del govern com de l'oposició en general? Jo penso que ha sigut la legislatura amb més crispació de, de la història, els mitjans de comunicació ho veureu, veure els ciutadans ho hem vist en el carrer, i el que més em molesta és que no s'hagi eh, pogut arribar a ningú de consens en ninguna acció, en ninguna acció per a, per a Gandia. Pensa que el govern no ha sabut, a lo millor, tendir a mà de cara als partits de l'oposició, però que l'oposició també està molt crispada. Jo no, ho veig des de fora. A lo millor viure el dia a dia tots junts en els plenaris, en les comissions, és més dolent. Eh? També parlo jo de portes pa que fora però sí que m'hauria agradat que en temes de ciutats s'hauria arribat a algun tipus de consens. Pensa que aquesta crispació s'ha traslladat a Ciutadans i és roïn no poder, no poder fer-te un cafè tranquil·lament en un amic que sigui del Partit Popular o del Bloc o de més gran o d'Esquerra Unida. Pensa que s'ha en... traslladat a Ciutadans i això no, no pense que sigui gens bo. A banda de la, de la crispació, com ho ha fet el govern, el Partit Popular? Home, jo penso que ja coses que s'han fet mitjanament bé, però n'hi ha moltes coses que s'han deixat pel camí. Pense que no s'ha escoltat a la gent i que sí que és de veres que Arturo Torró té una posició, pense que està, com està governant en majoria absoluta, no necessita el consens de ningú, és molt autoritari, és molt dictador en, molt de les seues, en moltes de les seues accions i després, com ha acabat de passar ahir en el, en el Parc de Sant Pere, té que recular i buscar el consens. Pense que hauria haver buscat el consens des del primer moment, en moltes accions de les que, de les que ha fet. Anem a parlar del seu programa electoral. Eh, Bueno, ja ens ha parlat que el tema social serà un dels pilars bàsics, però quins són els altres trets bàsics de la proposta que presenta el Partit Social de Gandia? Portarem uns pilars bàsics. Un serà la part acció social, que en aquest moment estem acabant de polir i ja diguem que la prioritat són les persones i anem a, a treballar-ho. És un moment molt dolent per a, per a ciutadans, és un moment molt complicat, la gent... Està, eh, costa, està costant-li arribar a final de mes, està costant-li buscar faena, hi ha molta gent en l'atur i hem d'intentar donar solucions. Hem de fer una aposta molt forta per el treball, és, és molt important, i després un altre dels nostres dos pilars fonamentals seran el turisme i el comerç. Pensem que el turisme i el comerç en una ciutat de servicis com és Gandia poden ser la regeneració econòmica d'aquesta ciutat, poden ajudar moltíssim. I què li falta al comerç i al turisme? Jo penso que en aquest moment ajudes. En el comerç de la ciutat i del centre podem veure que cada vegada hi ha portes més tancades. Pense que hem d'ajudar-los a, a renovar-se i... A apoyar moles en, en el tema de 2.0, que, que está mola al día, y no, no pretende una, una tienda en Gandía, no puedes dichar de vendre a la resta de. d'Espanya, llavors ni hauria que modernitzar-se i actualitzar-se. igual és moment de canviar horaris perquè estem en una ciutat turística i en el centre de Gandia no es pot treballar des de les 5 fins a les 8 perquè els turistes en aquell moment estan a la platja. Mm -hmm. I almenys és un esforç més gran per a les dependents i la gent que està cara al públic, però sí que es pensa que es poden fer algun tipus d'accions per a modernitzar-lo, ajudes per a, per a que canviïn els seus aparadors i les seues cosetes i sobretot actualitzar-se al moment actual que són les xarxes i haurien estar tots els comerços a oberts al, al 2.0. I sobre el turisme, per exemple, està vostè d'acord en la política de concerts, de corregudes de bous que ha presentat el Partit Popular? Vale, nosaltres estem d'acord a aquestes puntes que es facin accions turístiques, vale? El que no estic d'acord és que l'Ajuntament tinga que fer-se càrrec d'aixòs concerts. Jo penso que ha de ser una empresa privada la que vingui a apostar per la nostra ciutat i no sigui l'Ajuntament el que en aquest moment tan dolent estigui gastant els diners en concerts i en bous. Jo sóc... So, soc partidària de que l'Ajuntament, per exemple, en aquest cas ha cedit el parc, pues que cedisca el parc i vinga l'empresa que siga privada i diga jo me la jugo en Gandia, jo monto este concert, si guanyo, guanyo jo, si perd, perd jo. I l'Ajuntament del Marge, perquè estem apostant per grans concerts, per grans events, per bous i tal, gastar-nos en diners això, quan després arriben les ajudetes, les ajudes per als llibres, per a les escoletes, per a les guarderies, i en això no, no tenim diners. Doncs pense que és un moment de prioritzar, pense que el turisme és molt important per a la nostra ciutat, moltíssim, és dels motors de la nostra ciutat, però sí que han de fer-se les coses d'una altra manera i hem d'intentar que sigui l'empresa privada la que vulgui invertir en la nostra ciutat. Bé, Mònica, hi una qüestió que estic plantejant pràcticament a totes les quantitats que estan passant per aquesta ronda d'entrevistes. Eh, N'hi ha alguna solució per al tema del deute municipal al marge de la que presenta, de la proposta que fa el Ministeri d'Hisenda, que presideix el senyor Montoro? Vale. Nosaltres en este moment tenim un un, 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 dels nostres pilars també entre les propostes, però és arribar i primer fer una, un anàlisi, una auditoria per saber com estem en aquest moment, perquè pense que realment ningú sap com estem. Per almenys nosaltres que venim de fora i que no tenim accés a la majoria d'informació, pense que és moment de donar, de donar aquest pas, de saber on estem, com ens trobem i muntar un plàning de financiació a mitjà, curt i llarg plaç perquè els nostres fills no tinguen que pagar les deutes que en el seu moment es van adquirir. Perquè vista, conforme està vista la cosa i la situació tan crítica que n'hi ha, el meu fill, que avui de 3 anys, se tindrà 40 i encara estarà pagant en els impostos els deutes d'avui en dia. Això és el que em sembla un poquet lamentable. I ja el dic, la primera acció seria entrar i veure realment, obrir el pas de l'O i a veure què n'hi ha, què es deu, què no es deu i com estem en política d'ocupació, que jo crec que eh, és la principal preocupació es, es, es que té un ciutadà de Gandia i de qualsevol ciutat d'Espanya? De, sí, ahir sí que anem a fer una aposta forta, no volem vendre fum, en aquest moment estem treballant en accions que hem vist que funcionen a altres, a altres països, res està, està per inventar, pense que en aquest moment està, està inventat i sí que estem parlant en, en grans empreses per a que vinguin a invertir en Gandia. Pense que des d'un de, la, de un municipi com Gandia es poden fer coses, es pot, es pot treballar i en aquesta línia estem apostant. Tenim grans professionals que estan ajudant-nos i pensem que podem llançar algun pla de formació indicat sobretot per a majors de més de 50 anys, que penso que són els que més complicat ho tenen, i penso que anem a, anem a llançar una aposta valenta, valenta, que està costant molt, però sí que em, em permetiràs que que quan ho tinga tot ben caet, vos ho anuncie, perquè en aquest moment estem treballant tot, però ja el dic, estem basant-nos en, en altres països i en, en grans empreses que intenten invertir en la nostra ciutat i pensa que pot funcionar, pensa que ens podem comprometer aportar algo. Venent, per a com està venent, com vostè la ciutat a estos empresaris o a estas persones sí, que... Veri... Com, com està venent-se? Sí. La veritat és que és complicat, però Gandia és una, és una gran ciutat amb un clima fantàstic i hem d'apoyar amb molts recursos, amb molts serveis i pensem que, que és el moment de, de la nostra ciutat i hem de vendre-la i defensar-la el millor que es fa. Hem de promocionar-la, si no la, la promocionem nosaltres, que hi ha de promocionar-la. Mònica Richard, vostè és la, la cap de llista d'aquesta candidatura del Partit Social de Gandia, però parla'ns un poc de la gent que anirà amb vostè, de la gent que l'acompanya en aquesta proposta. Molt bé, doncs jo estic rodejada d'un gran equip de persones, la veritat que cada vegada som més, és que estan arribant al nostre Partit Social, ha sigut un èxit des que hem nombrat candidatura, hem presentat un decàleg i la cosa va agarrant serietat, hem estat un any però hem un any complicat, en el que hi ha hagut moments que ens hem pensat tirar la toalla perquè nosaltres som un partit molt menut, amb molts pocs recursos econòmics, ens costa molt arribar als mitjans de comunicació, però hem estat ahí aguantant i la veritat que estic molt contenta i molt il·lusionada amb l'equip que porta, doncs tinc el meu company Pablo Sánchez, que és una persona molt implicada, Joana Tomàs en el barri de, de Benipescar, Toni Andrés del Deportista, i a poc a poc estem elaborant aquesta candidatura de 25 que en breu llançarem. Ja i no mos pot avançar algun fitxatge? de moment no. De moment no, perquè la gent és un moment complicat, que està costant-li... De veres és que n'hi ha molta gent que li agrada la nostra línia, li agrada la política que estem fent, però tenen por de donar-hi aquest primer pas. I ha nosaltres com qualsevol partit. És un moment complicat per a, per a les persones. Estem treballant-ho i en, en breu... Jo espero que... Ja mos queda molt poc de temps, mm. entonces que antes d'un mes ja llançarem tota aquesta candidatura de, de les 25 persones. És gent ja molt jove, gent implicada, compromesa, ja el dic que és una candidatura on la mitjana d'edat seran els 30 anys, entre 30 i 40 anys, és majoritàriament el, el perfil de gent que portem, hi ha professionals, hi ha parats, uh -huh. hi ha un poc de tot. Hem intentat eh, reflexar la societat gandiense en una, en una candidatura. En aquest moment encara estem en negociacions amb molta gent, perquè ja, ja te comenté que, que és complicat, però bueno, quan ho tinguem ho sabrem. I com és final el partit? Quants militars té? En aquest moment sobre, sobre unes 60 persones cotitzant, eh, treballem per aportacions. ¿vale? Nosaltres no tenim una quota fija, sinó que en el nostre tríptic, inclús que estem donant a les persones, ens pues, eh, fin, eh, per, <laughs> financiem per, per aportació pues, des de 5 eurets, 10, 20... 50, sent el que pot, com mm -hmm. més millor, però estem en un moment molt complicat on no podem exigir-li a la gent un mínim. De moment ens ha costat diners de la butxaca, a tots, mm -hmm. a tots els que estem des del primer moment ahir, perquè això costa, és car, i bueno, poquet a poc mos hem llançat també perquè en aquest moment està en tot el tema de les redes socials on pots difundir la teva informació a cost zero i entonces estem ajudant-nos per ahir. Però bueno, tot el que estiga eh, vulgui col·laborar, benvingut siga. Tot això també va marcar un poc l'estructura que utilitzen vostès per a poder fer la campanya electoral. Quin model van a utilitzar ara? Nosaltres farem una campanya molt humil. Nosaltres anem a intentar estar molt a peu del carrer, en contacte amb el tu a tu de, de les persones, però va ser una campanya humil. Nosaltres no podem anar a macro, mítings, a pagar sopars... Això no va ser la nostra línia. Utilitzarem moltíssim les xarxes socials i el tu a tu, el porta a porta, el barri a barri, el botiga a botiga, i això serà la nostra línia ja crec que l'última qüestió, Mònica Richard, si vostè arriba a obtenir representació, en quin partit te prioritzarà algun acord o algun pacte? Jo penso que ara la batalla és obtenir representació. I una vegada ahir en maig veurem. Nosaltres tenim uns punts fonamentals en el nostre decàleg que no anem, o sea, en els que ens hem de basar abans de pactar oberts portes a tot el món. La veritat sigaixa, però de moment el nostre objectiu va ser arribar i una vegada ahir analitzarem la situació perquè penso que en aquest moment els partits emergents tenim molt a dir, ens queden dos mesos per davant per treballar a tope i intentar aconseguir aquesta representació. Pensem que aquest és el moment i si la gent així no ho vol, ho vol, ahí estarem. No descarta vostè, eh, ni Partit Popular, ni PSOE, no, ni, mosà... més, eh, ni més Gandia... O nosaltres en aquest moment, partit. i és el 10 punt que portem en el, en el decàleg, que és la búsqueda de consens entre tots els partits. Entonces nosaltres nos anem a prioritzar el millor per a Gandia i basamos en el nostre decàleg, com demanem tolerància zero, zero enxufats, tal, el que estiga dispost a complir això, això serà. Està complicat, eh? Sí, no sí. crec que tots puguen arribar ahir. Molt bé. Mònica Richard, ha estat un plaer tindre-la aquí que tinga molta sort, com he desitjat a la resta de candidats i es, es veurem en aquesta campanya. Molt bé, moltes gràcies. Bueno, y a todos ustedes les esperamos en una próxima cita aquí en esta ronda, en este ciclo de entrevistas que les estamos ofreciendo en el grupo Radio Gandía con los candidatos a la Alcaldía de Gandía. Muy buenas tardes.